Fa un temps, les famílies tenien plans de futur. La feina era abundant, els ciutadans eren feliços de tenir feina segura i els comerços venien sense problemes. Però la crisi del 2008 i els anys posteriors ha colpejat l'ànim dels samboians i samboianes. Per això, la nostra prioritat per al proper mandat serà impulsar un canvi. Un canvi per guanyar un futur de feina per tots. Un canvi per reactivar el comerç local. Un canvi per innovar els sectors empresarials. I, sobretot, un canvi real, basat en la potenciació dels principals eixos estratègics de la ciutat. La salut mental, l'entorn natural i el patrimoni cultural com a motors econòmics del Sant Boi del futur. Apostant així per un model econòmic sostenible, cohesionat i just. Junts guanyem el futur. Hola, sóc el Pau Gasol. Hola, sóc la Dolor. Manel Esteller. Sóc el Miquel Murga. Isabel, de la Teteria Namaste. Hola, som l'Osmena. José Luis López. Hola, em dic Sandra León. Albert, Paco. Hola, yo soy Miriam. Santiago Rodríguez. Nora Mendoza. El Claudi del Xanfrà. Montserrat Satoca. Soc la Gemma Aguilera. Hola, sóc en Xavi Berneda. Em dic Albert Aguilera, tinc 34 anys i sóc samboià. Amb molta dedicació i treball i una miqueta de sort. Gràcies a aquests professors i a d'altres oportunitats He pogut aconseguir coses que mai m'hagués imaginat. he pogut fer una tesi doctoral i he pogut estar a les universitats més prestigioses de l'estranger. Vaig estudiar Medicina i cada dia, des de casa meva, agafava el carrilet a Barcelona, molt de matí, per anar a estudiar. Tot aquell esforç de tants anys, aixecar-se d'hora, anar a treballar, arribar a casa tard, s'ha vist recompensat amb una feina que m'agrada y una feina en la que pueden contribuir a la societat. Decidimos tirar adelante un proyecto con muchísima ilusión. Amb treball, amb esforç, posant-hi moltes ganes. Bon rotllo, positivisme, optimisme. Hem posat en marxa diferents projectes d'èxit. No va ser fàcil, perquè el meu entorn no era molt musical. Soc del barri de Ciutat Cooperativa, que sí que hi ha molta música a la cooperativa. Però penso que si ho fem amb ganes, amb il·lusió... Que luche, que haga un esfuerzo, que sobre todo lo coja con muchas ganas. I saber que quan caus doncs, no és una hòstia que te cagues, sinó que simplement és agafar més impuls per aixecar-te i tirar endavant, no? Podemos tirar adelante perfectamente, con mucha lucha. Malauradament, la crisi m'ha fet veure que la il·lusió i l'esforç segueixen sent valors ara ja imprescindibles. Al juny del 2010 em vaig quedar a l'atur. L'única forma de poder treballar i encarar el futur és amb molta dedicació. Aquesta situació em va obligar a replantejar-me el futur i vaig decidir fer un màster en qualitat. Vaig decidir fer un curs. Poco a poco fuimos teniendo la necesidad de contar con más gente para que fuera un proyecto más sólido y lo pudiéramos llevar a otros terrenos. És molt important saber posicionar-se, saber qui som, quins són els nostres avantatges, què sabem fer bé. És molt important trobar el teu input a la vida i quan el trobes tot va fluint, no? Si tu tens decidit un futur a què vols dedicar-te, li poses il·lusió, pots triomfar amb el teu camp. I no sols això, sinó ajudar els altres. Vull dir-vos que jo he aconseguit moltes coses amb esforç, amb disciplina i amb molta voluntat, però també ho podeu fer vosaltres. La mejor manera és intentar-lo i no rendir-se. I bé, encoratjar-vos a que tireu endavant els vostres projectes, però sobretot que intenteu rodejar-vos de gent, us diria que fins i tot més intel·ligent que vosaltres. Us vull transmetre un missatge d'il·lusió en el futur, perquè tots tenim alguna porta oberta, sobretot si ens formem i fem allò que ens agrada. Lluita pel que vols, junts guanyem el futur. Acabem d'escoltar missatges de samboians i samboianes que, amb el seu esforç, la seva il·lusió, la seva empenta, han aconseguit fer realitats els seus projectes. Com ha fet la Sandra, com ha fet la Dolor Beltrán, tots ells joves amb projectes en el seu moment i que potser sí amb una mica de sort, s'ha de dir, però sobretot amb esforç, sobretot amb constància, sobretot amb aquests valors que ens fan forts. Jo sé que són temps difícils, vosaltres també ho sabeu, però també sé que si prenem aquests exemples, si prenem una mica la il·lusió que han posat aquests samboians que heu sentit amb els seus projectes, ens en sortirem. Penseu que les ciutats es fan entre tots.
I per això us donem aquest missatge, perquè tenim possibilitats, perquè tenim una bona estructura, perquè tenim una xarxa de relacions que ens fan forts i que ens fan lliures, i perquè volem que entre tots fem la ciutat del futur, fem el Sant Boi en què tothom trobi el seu espai, en què tothom trobi el seu lloc per viure, en què tothom trobi el seu lloc per fer realitats els seus projectes. I això ho hem de fer entre tots, perquè al final junts guanyem el futur. Guanyem el futur. Junts guanyem el futur. Junts guanyem el futur. Junts guanyem el futur.